Doncs aquell dia vaig assistir com a públic al ple del Parlament que votava la llei. La veritat és que va ser una sessió realment molt emocionant, podria dir, una càrrega emotiva, per bé que a vegades tot això de la llei té aquests aspectes més tècnics i més feixucs, però covava en tot l'ambient de l'hemicicle, per bé que hi van haver formacions com Ciutadans que el van abandonar, com el Partit Popular, que es van estimar més no ser-hi, i una sensació realment molt potent. Es donava la sensació, per bé que no és la primera llei de consultes que aprova el Parlament de Catalunya, ja en l'època del tripartit, lògicament, se n'havia aprovat una que requeria el permís de Madrid si el Parlament de Catalunya volia tirar endavant una consulta. En aquest cas s'ha buscat una altra fórmula legal per poder preguntar al poble, i la veritat és que aquell ambient es contagiava. Hi havia la sensació que finalment Catalunya, o que el Parlament, es dotava d'una eina legal, apel·lant a la seva pròpia sobirania, a la del poble català, a la de la cambra, que li permetria tirar endavant la famosa consulta, el desig de poder contrastar en les urnes allò que tantes vegades hem vist que s'ha manifestat aquests darrers anys al carrer, aquesta actitud proactiva, no reactiva, sinó de tirar endavant, de fer una proposició i de mirar el futur d'una altra manera.